Hola, Afició Vitae. Pels qui no em coneixeu, sóc la Nerea. Vaig començar a treballar amb la Paula al novembre del 2009, quan portava oberta 6 mesos. I tenia moltíssima feina. De tots els currículums que vaig entregar en aquell moment, va ser l'única que es va interessar pel que havia fet, perquè el que volia estudiar, i li va agradar que comencés a fer messiers. Va ser la meva primera feina, i així fins l'any 2013. Em va ensenyar tot. La paciència, la neteja, a fer els excels, l'ordre, la calefacció i la llum a punt cada cop que vingués un pacient, a treure la cara d'espant quan venien pacients amb casos greus, també de fisio i sobretot d'acupuntura, que em va motivar a estudiar acupuntura. De tot cor, agraeixo la paciència per escoltar-me i ensenyar-me a fer un bon treball i sobretot a tenir seguretat ara que sóc jo la jefa. Em fa molta il·lusió que hagin passat 10 anys, que vagi tot tan bé i voldria bufar l'espelma amb vosaltres, així que des de Zaragoza, con amor, felicitats, Afició Vitae, moltes felicitats, Paula.